Mira, estic tallant aquesta ceba i me'n queden 2, 4, 6, 8... 10 cebes. I per què vull tanta ceba? Doncs perquè avui farem un mar i muntanya, que ve directament de Mallorca. Aquí tinc el conill, mira. Poso força pebre. El conill és una carn blanca, és una carn que és fàcilment digerible i també és una carn molt generosa. Ens passa igual que amb el pollastre. És una carn que tot allò que li afegeixis doncs, ho agafa molt bé perquè no és d'un sabor molt, molt intens. Per tant, també una mica hem de pensar constantment en l'equilibri. No ens podem passar, no hi podem posar segons què, que se'ns aniria. Salut. Que la sal sala. Doncs de vegades pensem en aquestes receptes tradicionals de Mallorca. Tenim la coca de trampó, o el trampó, les panades, o les ensaïmades. Però n'hi ha més. I aquesta és un mar i muntanya que és molt curiós, perquè ja veureu cap al final de la recepta que fem una cosa que dius, sí, i funciona, i funciona. Vinga. Ja he escalfat una mica la cassola i agafo l'all i el tallaré pel mig per perfumar. La cassola ja és calenta, refrego, i ara mateix els perfums de l'all ja es noten. Això és allò mateix que es fa amb la fondue perquè no s'hi ens enganxi tot. I aquí ho faig ja per perfumar-ho absolutament tot. Què més? Hem dit que és una carn fàcilment digerible, que és molt generosa, que ho agafa tot, però també podríem dir que no és super saborosa, no seria com el porc. Per tant, anem a fer servir una ajuda, una mica de llard de porc, precisament. Això ens ho farà molt més saborós. Això està inspirat en aquests pollastres alats que vas fent també amb llard i tot això per afegir aquest sabor. I l'oli. Amb l'oli el que evitem és que se'ns cremi llard. Ens aguanta més la cocció. Mira, agafo un fil i farigola. L'embolico perquè no ens perdi massa fulla. I sobretot perquè el que és el branquilló doncs el puguem trobar de seguida. He posat molt fil, tampoc calia, però ha sigut una mica animal ara. Dos. És que he canviat de fil. Aquest és molt prim. I mira, veus quins ditots tinc? I no, em costa una mica. Ara. Esclata. Llavors, no esclata com si posessis a fregir alguna cosa amb molta aigua, però sí que esclata. I fa gràcia, aquest sorollet. I a la vegada també ens ho perfuma tot molt ràpid, eh? Perquè ja una altra vegada torno a tenir uns altres perfums. Ara ja noto l'all i noto la farigola. Com que tot és calent, ja anem a enrossir el conill.
Agafarem el llorer. I allò que us he dit que pot ser que acabi funcionant, o que a mi em semblava dir, però funciona, doncs funciona. Ara el que faig és tapar tot el conill. A mi fa molta gràcia perquè de vegades posem noms en els plats que són una miqueta poètics o romàntics quan diem, no sé, magret d'ànec amb llit de patata. Doncs aquí el que fem és fer-li una flassada de ceba al conill. He baixat el foc al mínim, ja anirà perdent intensitat, i amb la pròpia aigua de vegetació de la ceba i la pròpia també del conill, això es va coent, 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 queda com ofegat, i quan la ceba ja té color de caramel, ja es cuit tot. I per això falten 60 minuts, però he deixat el foc ara al mínim. No bellugo, que quedi tot aquí ben tapat, ben cobert, i me'n vaig. Ara ve el perfum de la ceba, també, veus? Màgia. Mira, ara aquí tenim unes cloves, veus? Però és que fixa't això. Posem-les bé. Amb la gamba tot millora. I us he dit que faríem un mar i muntanya. I aquest mar i muntanya necessitava alguna cosa potent. Hem parlat de la generositat del conill, i el conill accepta la gamba, bueno, d'una manera espectacular. He tret totes les cloves i he deixat el cap i la part de la cueta, perquè farem ara una mena d'oli de gamba, que serà suau, perquè només és amb les cloves, i després el que faig amb la gamba la marquem, però deixem el cap allà molt poc fet, perquè la gràcia serà esclafar aquest cap i que es barregin tots els sucs del conill, que us situo mirant com està tot això. Ho he deixat ara a la mínima expressió perquè no se'n refredi, però fixa't, s'ha fos tota la ceba. I ens ha quedat absolutament cuit. Ara això és molt, molt tou ja, tot això està cuit. I ja ho veurà. Però oi que sembla màgic? Una hora. Ceba i avall. Vinga, aquí, raig d'oli. I ara ens hem de fixar principalment en què ens diu. Aquí tinc pebre vermell fumat dolç, aquest no és picant, tot i que a mi m'encanti el picant. A la que es comença a queixar, hi afegirem el pebre. Ara ja es queixa. Un raig de vi. Perquè no se'ns cremi el pebre. Incorporem aquesta acidesa. Tot això li anirà bé. I ara hem de deixar que es redueixi una miqueta aquest vi, fins que ja no faci olor de morera. A les illes hi ha varietats de pebre, que aquí és difícil de trobar, però que si poguéssim trobar-ho faria gràcia, perquè faríem encara més autòctona la recepta. I serien aquests pebres que després es posen a la sobrassada. Rajolí de vinagre, agredolç. Ara he baixat el foc, eh?
torno a pujar. Com que és un agre dolç i volem que mantingui dolçor i certa acidesa, no el deixem evaporar del tot. Torno a baixar i cobreixo amb oli. I ara hem de deixar que cogui més o menys uns 5 minutets, perquè ens acabi agafant tot el sabor. Si volguessin que ens agafés molt, molt més sabor, llavors li hauríem de fer un repòs. Aquest repòs el que faria és que tota la closca, tot el gustet que té la closca, passés. El que busquem és un oli lleugerament amb gust de gamba, que tingui també el pebre i que sigui especiat. Seria com aquest gustet, això que us deia de la sobrassada, del pebre, que ens el recordi, però anant cap al mar, perquè tota la potència la trobarem en el cap de la gamba. Bé, això ja ho tinc. Oh, això també, fixa't. I col. Mira, mira. Tota l'estona tinc una cançó al cap, pensant en Mallorca. I és aquí i no se'n va. A mi em passa tot sovint, això. Però la veritat és que aquesta cançó és pitjor perquè ni me la sé. Saps? Que és aquella del... I aquí em quedo. I no sé, i la resta és taratari-tori. I llavors el que tinc en el cap ara mateix és taratari-tori. O sigui que imagina't. Bueno, colem això i deixem de taratari-torits. I oli fet. Em retiro. I ara ve un moment important, eh? Aquest és un plat fantàstic per explicar totes aquestes coses de Mallorca i de més, si teniu gent a casa. Sobretot si teniu gent a qui no li agrada les gambes, perquè llavors te'n toquen més a tu, saps? I sempre si pots dir, ah, no eren els llagostins que no t'agradava, no. O vam pensar que eren els bolets. Alguna cosa que sigui també ben absurda i no passa res. En principi he comptat que fossin tres per cap. Si n'hi ha dos dels quatre que no d'allò, te'n toquen més a tu. Una mica seria això. Jo una vegada vaig veure un llibre de receptes molt antiga, de Tossa, que era el pollastre amb llagosta. I en el llibre deia que anéssim amb compte de no posar molt, molt pollastre, perquè era car. I és que abans de llagosta hi havia més. Potser segurament aquesta recepta passava el mateix. Això fora, aturo foc, reorganitzo i emplatem. Ai... Mira, aquí agafo... Oh... Gamba... Costelleta... Ceba i all...
i gamba. Ajuda, a veure si hi ha un llumet aquí. I una vegada ho tens aquí, el que faig és això, esclafar el cap de la gamba, que deixi anar tota la seva substància, cap esclafat, i ara tallo conill. Tenim el suc de la gamba. Trec la gamba, agafo gamba i cebeta. Brutal.